demanessin fessin la carta als reis i pensessin doncs, quins canvis legislatius podrien haver-hi o quins altres recursos els agradaria disposar com per fer que aquesta qüestió funcionés de manera més eficient i efectiva. Doncs, Víctor, novament. Sí, molt ràpidament per deixar, no? Per deixar lloc al debat també. Jo molt sintèticament abundar una mica en algunes de les qüestions que acaba de comentar el Marc i que anteriorment han comentat també les anteriors ponents, una mica en forma de això que deies, Marta, de carta als Reis Mags, no? Jo també parlaria aquí, com feia el Marc ara mateix, de dos conceptes, el concepte d'informació i el concepte de localització, no? Millora, no sé com, però millora dels sistemes de centralització, de recepció d'informació. Això de l'acumulació, per exemple, d'RPS, una mica en la línia de l'execució per cognoms que comentava la Míriam, jo m'ho havia apuntat desconeixent que era una pràctica, no sé si abandonada o no, però real, com a pràctica possible. Clar, no és el mateix entrar diverses vegades per RPS que acumular-ho tot, entrar per més temps si acceptéssim aquesta possibilitat de l'egeferenda i aleshores sí classificar i treballar. Clar, tenint la vida, diguéssim, en tots sentits, no? Tot el que ha fet el subjecte, quines són les circumstàncies personals, econòmiques, etc., podríem treballar potser fins i tot penitenciàriament, si aquesta, insisteixo, fos la resposta, que segurament és el que estem negant d'una altra manera. També en termes de compliment de la pena, important centralitzar de forma correcta doncs, la recepció d'informació el més acurada possible sobre la capacitat econòmica del subjecte per ajustar la quota al màxim possible. Amb la recerca, per exemple, per cert, aprofito per agrair a tots els jutges i totes les jutgesses que ens han ajudat amb les entrevistes que hem fet a fer la recerca. Vam poder comprovar doncs, que no es tenia no coneixement, sinó possibilitats de tindre coneixement sobre els condemnats que estaven complint privació de llibertat per responsabilitat personal subsidiària. Llavors, això és una cosa que s'acabava fent, però s'acabava quantificant de manera manual. Jo no sé si això es podria sistematitzar a través de bases de dades, perquè hem de partir una mica de la premissa que no tots els subjectes que compleixen privació de llibertat ho fan de la mateixa manera, pel mateix concepte, pels mateixos dies i amb el mateix fonament. Per tant, s'ha de distingir clarament qui està complint d'una manera, qui compleix d'una altra, i si no, segurament no treballarem eficientment amb ells dins de la presó. En termes justament penitenciaris, doncs abans comentava la Teresa, anava a dir segurament, no segur, amb tota raó, que posar en marxa aquest mecanisme o aquest protocol de classificació immediata o express en 24 hores quan sonen tots els warnings i s'ha d'operar per tots els casos d'RPS, privació de llibertat de curta durada, seria econòmicament inviable, insostenible, impossible, irreal i punts suspensius. Segur que és així, però em pregunto si des d'un punt de vista econòmic és més rendible o és rendible tindre privada de llibertat doncs, a una persona durant 14, 15, 20, 25 dies sense saber, perdoneu, però sense saber exactament què fer-ne. La sensació que tenim és que com que això ja ho tenim, no? Les persones les tenim i llavors la gent la tenim allà i qui dia passa any empeny i d'aquí 15 dies sortirà, doncs això no representa una despesa, però la realitat, jo no sé quantificar-ho, però la realitat és que és així, no? Aleshores, la inversió social potser aquí seria que si és absolutament inevitable, és això el que estem discutint, tindre una persona privada de llibertat durant un període de temps tan breu, doncs la inversió social, insisteixo, lligada amb altres qüestions que ara comentaré i s'han comentat, doncs fora treballar amb ella dins de la presó de forma satisfactòria. Jo no sé si fora possible, una cosa que tenim plantejada hipotèticament també amb la recerca, la creació de mòduls especials per RPS, mòduls separats que permeti executar la pena de forma arquitectònicament, constructivament separada, amb equips multidisciplinars que estiguin fins i tot especialitzats en subjectes que hagin de complir privació de llibertat per un curt termini, és a dir, amb operatives pràcticament d'impacte i protocols d'actuació immediata.
la intervenció social de treballadors socials em sembla absolutament imprescindible. Nosaltres teníem apuntat aquí a la recerca fins i tot en un sentit postpenitenciari, després del compliment d'aquests dies de privació de llibertat, però molt bona idea em sembla, no sé si econòmicament possible, políticament correcta, no ho sé, la incorporació de treballadors socials, per exemple, i altres professionals, com ara, per exemple, perquè no criminòlegs, a l'oficina judicial per tractar com el que és, com una persona amb una problemàtica social que ha determinat la seva delinqüència, en molts casos, el condemnat. I finalment, si tot això o una part d'això es pogués articular a través d'algun instrument tipus, instrucció de Direcció General de Serveis Penitenciaris pels casos d'RPS que ens ocupen, doncs segurament molt millor en termes de seguretat jurídica. Doncs pel que fa al tipus de resposta penal, i ara que em poso a imaginar modificacions legislatives, potser seria possible, bueno, no es farà, perquè això és una modificació legislativa que accedeix a l'abast d'aquesta jornada i a tots nosaltres, però em resulta curiós que l'impagament de la multa comporti com a conseqüència primera el compliment d'una RPS, no? El compliment d'una privació de llibertat, un dia de privació de llibertat, i que només de forma excepcional hi hagi la suspensió, la substitució per un TBC, perquè es podria canviar l'ordre, no? S'imposa una multa. En cas que s'impagui la multa, vostè complirà un TBC en forma de programa formatiu. I si no compleix el programa formatiu, aleshores complirà un TBC però d'anar a treballar a no sé on. I si això no compleix, una localització permanent. I que en últim lloc d'aquest ordre d'aplicació de mesures o de sancions tinguéssim la pena privativa de llibertat. No? Em sembla com una mica més sensat, no? Que fos així l'ordre i que no ens ho facin fer d'una forma tan complicada. No? Vostè entra a la presó, però si ve i parla amb el jutge i no sé què, i coneixem la seva vida, potser li suspenem la pena, i si no li suspenem, potser li substituïm per un TBC. És que és molt complicat, ho fan molt complicat. Si normativament s'establís d'una forma obligatòria seguir aquesta prelació de sancions, no? de menys a més importància, o a més importància en el que és a la vida del penat, potser les coses canviarien, però això és una modificació legislativa que és quasi un brindis al sol. Perquè cal canviar en el procediment judicial, jo penso que d'una banda hem de canviar el tema de l'assistència lletrada en el cas dels delictes lleus. En el delicte lleu, no obstant ser un delicte i tenir un antecedent penal, la persona condemnada per aquest delicte ara, cosa que no passava amb les faltes, i poder tenir unes conseqüències molt importants en la vida de la persona condemnada, no és preceptiu a l'assistència de lletrat. I això comporta doncs, que la part primer denunciada i després, en el seu cas, condemnada i executada, queda com molt desemparada, no? O sigui, hi ha com un desequilibri, veig jo, que és d'una banda doncs, el fiscal, que té coneixement jurídic, sap el que passarà, sap quin és el camí i per on s'ha de tirar i per on no, i d'altra banda tens una persona que potser no has vist mai però que podria tenir una defensa, que tampoc l'ha vist mai. I també seria una defensa. Es pot defensar una persona, jo no he sigut mai advocat, però jo he vist persones que han defensat a denunciats, advocats que els han defensat i tampoc els han vist mai, i ho han fet molt bé, perquè la via processal té molts secrets i té també camins que es poden resseguir sense conèixer el denunciat. Aleshores, en alguns delictes lleus, no en tots, perquè penso que és impossible, però en alguns delictes lleus, quan veig, per exemple, que es tracta d'una persona en la que es denuncia per un petit furt, no? I ja té dues sentències condemnatòries, si aquell judici pot derivar en una tercera, és a dir, l'última possibilitat que té ja per considerar-se un petit delinqüent, jo entenc que ha de tenir un advocat, perquè la conseqüència d'aquell judici va més enllà de l'imposició d'una pena de multa o del compliment de 14 dies de presó en el cas d'impagament d'aquesta multa. Aleshores, si comencem aquí sí que podríem, jo penso, i els col·legis d'advocats, alguna vegada he parlat amb algun col·legi d'advocats, que haurien de fer una feina i haurien de pressionar, no? Perquè això s'està quedant una mica, ho estem deixant una mica de banda i no pot ser que tinguem a ciutadans, delinqüents o no, que no estiguin assistits per un lletrat quan se'ls està imputant un delicte. Vale, lleu, però un delicte. No? La situació ha canviat i l'assistència lletrada, les normes que regulen no han canviat. I això també ajudaria que en l'execució hi hagués una intervenció d'una persona que defensa aquella persona condemnada i que podria demanar la suspensió o la substitució o alguna cosa podria fer. No? Perquè si no queda una mica tot en mans del fiscal i del jutge d'instrucció, que té una figura com estranya, no? Perquè clar, sí que és veritat que jo puc demanar als serveis socials dels municipis com està aquella persona, però és que no sé ni on viu. Per mi és una feina
inabastable, o sigui, no em visualitzo ni a mi ni a cap company fent tot això perquè és que no tenim ni per on, no sabem ni per on comença. I això em porta a l'altra mesura, a l'altre canvi que se m'havia acudit a nivell de procediment judicial. Igual que fan altres països, podríem deixar l'execució de les penes imposades en mans de l'administració, que té molts més mitjans que jo per conèixer què és una persona, on viu, què fa i què deixa de fer, perquè teniu més mitjans que jo, això és així, i el jutge intervenir en aquelles accions que són més ingerents en la vida de la persona. Si ha d'ingressar a la presó, es posa una interlocutòria, i s'ha de fer un embargament, es posa una interlocutòria, i el jutge controla, no?, que realment es donin les garanties pel ciutadà i, a més, els requisits legals per poder fer aquella acció. Però tot el que sigui l'execució de buscar informació, on viu, on no viu, té fills, no té fills, ha sigut, això ho hauria de fer l'administració. O ens donen mitjans a nosaltres que no tenim o ho passem a l'administració i no passa res. Hi ha països que ho fan i està funcionant bé. Bueno, pues poco más que añadir, ¿no?, que lo que han dicho los compañeros. Por soñar, yo al menos como juez de ejecutoria soñaría eso, con poder tener unos sistemas a día de hoy informáticos que me permitieran conocer muchos datos que seguramente otras administraciones conocen y que yo no tengo posibilidad de compartir. No sé cómo, pero porque, por ejemplo, el único sistema que hoy en día tenemos es el acceso al sistema informático de prisiones, que hay que decir que Cataluña es pionera en esto, porque en el resto de España no existe, y no me quiero imaginar mis compañeros cómo lo tienen que vivir, porque al menos yo sí que sé siempre si una persona está en prisión, desde cuándo está, por qué causas, lo que hace dentro de prisión, cómo se, al menos genérico, cosa que en el resto de España, si un juez quiere saber si alguien está preso, lo único que sabe es en qué cárcel, punto. Pero no sabe ni por cuánto tiempo ni nada, cosa que dificulta, no me quiero imaginar lo que les dificulta el trabajo. Entonces, este sistema que a mí me ayuda muchísimo en las causas de prisión, si yo pudiera a la par tener conocimientos de la información de servicios sociales o la información que de mediación penal o la información de los servicios de los equipos de atención, pues claro, nos facilitaría muchísimo el trabajo. O sea, que sistemas informáticos mucho mejores, esto sería lo primordial. Segundo, una modificación efectivamente de la RPS. No puede ser que este tema se regule por una línea del Código Penal. Artículo 53, punto. Una línea. Con toda la problemática que estamos viendo aquí y lo que antes ha dicho Víctor, y mil problemas se quedan, si se paga la cuota solo parcialmente, si se paga, ahora pago 50 pero el mes que viene pago 200, si pago durante 6 meses pero luego dejo de pagar pero luego vuelvo a pagar, si me introducen en prisión pero luego yo pago la multa, bueno, que esto genera muchísima problemática y que aquí depende de cada juzgado. Y yo creo que lo que decíamos, esto ya es entonces ya hasta discriminatorio, porque habrá juzgados que consideren que sí, habrá otros que consideren que no, y por la misma circunstancia se están aplicando medidas distintas en ejecución de penas en las cuales hablamos de la libertad y la violación de libertad de las personas. Cosa que yo creo que si un sistema penal tiene algo que asegurar, y es que el trato sea en igual circunstancia igual. ¿Por qué yo puedo admitir que alguien me pague la pena de multa después de haber ingresado en prisión y entonces le descuento los días ha cumplido y le dejo libertad y en cambio otro juzgado no? Claro, esto da una problemática importante. Entonces, una regulación, si tenemos que mantener la RPS, si consideramos que aún así hay ciertos supuestos de delitos graves que debe mantenerse, que el incumplimiento de la pena de multa va a dar lugar a una posible prisión, por favor, una regulación concreta, determinada y mucho más detallada de la RPS para estos supuestos. Y en los supuestos de delitos leves, como bien decía Miriam, cambiar. ¿Por qué la prisión se convierte en la primera? No cambiar. Intentemos hacer todo lo posible, busquemos a la persona, porque puestos a pensar, tal vez en sistema proporcional, al final, si la persona no la encontramos en un año y la pena prescribe, tal vez esto proporcionalmente puede ser menos grave que acabe cumpliendo 15 días de prisión. Entonces, a lo mejor deberíamos plantearnos cambiar el sistema. Vamos a buscarla para requerirle, para ofrecerle unos TBCs y si aún así esa persona se mantiene ajena al sistema de cualquier manera y al final prescribe, bueno, pues en esos casos el sistema habrá fallado. Como falla en otro, la prescripción de la pena existe, incluso los delitos graves y existe y los delitos prescriben y hay gente que no cumple las penas. ¿Por qué
nos empeñamos tanto en que parece que las penas tan cortitas han de cumplirse sí o sí? A lo mejor, pues si prescriben, la consecuencia a nivel, si nos ponemos en la balanza, es menos grave o menos desproporcionada que no darles la oportunidad. Y yo creo que ya está. A veure, el més important amb tot el que he anat escoltant és l'aplicació, diguéssim, més o menys igual amb tots els jutjats a l'hora d'aplicar la RPS. És, crec que, com deia la Míriam, s'han de ser, abans d'arribar a la RPS sí que s'hauria d'exaurir doncs, les TBCs i altres tipus de mesures. Molt important també que es permetís poder pagar aquesta multa un cop ja comença l'execució de la pena, perquè en molts casos es podria fer efectiva. Estem parlant de multes a vegades de molt poca quantitat. I clar, penso que seria la solució més immediata en el cas que tinguin aquesta possibilitat. Després, el tema de la localització. Sí que és un problema el tema de la localització. Jo, bueno, ara fa molts anys que no hi treballo, quan treballava al jutjat hi havia la de búsqueda i presentació, que deien. Llavors era la mateixa detenció policial en què no derivava en un ingrés a presó, sinó en una presentació al jutjat. Llavors, a veure, l'impacte de que la policia et detingui i el tens, vull dir, hasta aquí hemos llegado, i tu presentes davant del jutge i el jutge diu, miri, vostè ha de fer això, això i això i això. No sé si ara això es fa servir o no. En aquell temps es feia servir sobretot per les llibertats condicionals que estaven il·localitzables. I ens havien trobat que, bueno, que passaven pel jutjat d'incidències, el jutjat d'incidències li deia que aquest jutjat l'està reclamant per aquest tema i ja està. Penso que seria una bona manera de localitzar, perquè sí que és veritat que moltes de les persones que ingressen a la presó per aquest tipus de pena són persones itinerants. I llavors és molt fàcil que no es localitzin. També és veritat que encara continua la idea aquella de la justícia oblida, quan estem tips de dir-se que la justícia no oblida, però ells continuen pensant que un diu altre se n'oblidaran d'aquell furt al Corte Inglés. No? Poca cosa més a dir, que són, a veure, són delictes de molt poca entitat, que són delinqüents molt poc professionals perquè són la majoria tentatives de furts ni tan sols són capaces d'acabar el furt. I ara estem parlant d'un delinqüent de molt poca monta. Bé, no podem, és el que parlàvem de la desproporcionalitat de la pena, no? Que tinguem en compte del que s'està parlant en definitiva. No? Aviam, ara ens demanen que passem del modus positiu al modus imaginatiu i creatiu. Aviam, Víctor, m'ha encantat llegir la recerca. La setmana passada vaig tenir l'oportunitat d'estar en un espai en què me la vaig poder llegir i feu diverses referències a temes comparats. Llavors, contestat una sèrie de coses i, per exemple, alguna de les coses que s'estan dient, hi ha llocs que ja s'estan fent. A Irlanda es va aprovar el 2014 una reforma que ha entrat en vigor el gener del 2016 que partia precisament d'aquesta anàlisi. Tenim massa gent a presó per no haver pagat multa i ens crea tots aquests problemes i a més nosaltres és que volem complir amb el Consell d'Europa, volem complir amb les regles de Tòquio de la ONU i volem que la presó sigui l'última solució i hem de fer alguna cosa. Llavors, han establert una reforma legal que va molt en la línia del que plantejàveu aquí. Primer, no es fa res sense localitzar la persona. Segon, es tenen en compte les circumstàncies personals. A partir de multes superiors a 100 euros els terminis estan contemplats. I si falla, hi ha una cosa que aquí suposo que seria molt difícil, però bueno, si falla, es retorna la persona al jutge. I es retorna la persona al jutge perquè valori si li incrementa la multa i el tema és que disposa de medis i realment no vol pagar, o se li imposa un treball en benefici de la comunitat. Depenent del tipus de tribunal, poden ser de 40 a 240 hores o de 300 a 100, depèn d'on vingui. Això és el mateix. I si hi ha un torna a fallar per segona vegada, se'l torna a presentar i aleshores sí que s'entra a valorar la possibilitat de la presó. És a dir, es posen tota aquella sèrie de filtres que van amb la lògica del que diu vosaltres de revertir aquest automaticisme de la presó.
Somiant a nivell de recursos humans, home, somiant en els recursos humans, jo penso que hauríem de poder fer una cosa intermèdia entre el que tu proposaves, de vosaltres jutjar i que nosaltres executéssim, i seria poder disposar d'una cosa que si ara la promoció no em tiro pedres contra el meu propi terrat, no m'envieu casos als equips d'assessorament tècnic penal perquè us facin informes d'assessorament en aquests supòsits, perquè ja ara anem desbordats, però si tinguéssim la capacitat d'instaurar uns equips d'assessorament tècnic penal suficientment dotats que poguessin fer el que s'anomena l'informe presentencial, que quan vosaltres haguéssiu dictaminat la culpabilitat us poguessin dir quines són les condicions i en funció de les condicions vosaltres poguéssiu adaptar la condemna, segurament a nosaltres ens resultaria molt més fàcil executar i vosaltres estaríeu més satisfets amb la decisió que heu pres. Una petita nota, no és el cas d'avui, però si parlem d'interconnectar bases de dades i parlem d'interconnectar informació, hauríem de fer un debat a fons sobre les lleis de protecció de dades, perquè no sempre juguen a favor de tota aquesta qüestió i ens apareixerien en el mig del debat. No és el tema d'avui, però hi és. I per les al·lusions d'abans, molt ràpidament, fins ara en l'àmbit penitenciari s'ha pogut treballar que s'executin els TBCs d'aquells casos que tenen sortides a l'exterior regulars i que poden fer el TBC durant aquestes sortides. Sabeu que fins fa relativament poc hi ha hagut una situació complexa a nivell penitenciari de sobrepoblació i de crisi econòmica que ha afectat a l'oferta interior que es podia fer als propis interns, i això ha dificultat que realment es pogués compatibilitzar una cosa amb l'altra. Estan tots els companys de presons allà i portem un debat obert des de fa un cert temps per mirar d'aprofitar aquest esponjament actual, aviam quins resquicis ens dona per fer efectiu això. I en quant al tema dels jutjats, sí, segurament hi ha un enteniment pobre per part d'interessos espuris de quin és l'ús que es fa d'aquests TBCs. Nosaltres confiem que això sigui puntual, que ho puguem superar i que realment podem tornar a les dotacions que teníem, entre altres coses perquè aquesta espècie de retorn de que jo acabo fent un servei a la societat en el mateix jutjat que m'ha condemnat té un valor intrínsec que realment crec que és indiscutible, que dona un valor afegit al compliment. Si a més es dona aquest acompanyament, que segur que és un element molt important del que tu parlaves, doncs el sol fet de que un senyor per anar a treballar en un lloc determinat, per anar a fer una activitat, s'hagi de vestir de manera diferent a com es vesteix i s'hagi de comportar de manera diferent a com es comporta, ja té un valor que és indubtable, que cal recuperar i estic segur que recuperarem. Gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies als ponents perquè heu sigut pràcticament impecables en el temps. Malgrat això, estem ja molt amb la sessió molt avançada, però penso que la quantitat d'aportacions que han hagut bé es mereixen que puguem entablar una estona de debat.